Bona vesprada, estem ací avui per inaugurar esta mostra, esta exposició. Tenim ací els autors, a Àngela But, que és dialectòloga, és de les Terres de l'Ebre, però nascuda a Vinaròs, per tant és de la franja de transició de la llengua, i tenim a Jesús Bernat, que és almassorí, és expert en onomàstica, en toponímia sobretot, i ells són els autors d'esta exposició que el que vol és reflectir els grans lingüistes, els gramàtics, els lexicòlegs que hem tingut arreu del domini lingüístic, sobretot en el segle XX, veig que la majoria són del segle XX, sobretot els nostres, els valencians que tenim, com Manuel Sánchez Guarner, per exemple, Enric Valor o Carles Salvador, que han sigut grans gramàtics i lingüistes valencians de reconegut prestigi, fins i tot en l'àmbit internacional. Aleshores pensem que aquesta mostra és una manera de donar a conèixer aquesta tasca que han fet moltes vegades no reconeguda com cal o que no es coneix, moltes vegades ens és desconeguda, i pensem que és una manera d'apropar al poble, als alumnes també de l'institut, que volem que s'acosten ací a veure aquesta mostra, i Jesús els farà de guia, els explicarà una miqueta què tenim ací, que podem veure, quins autors tenim ací biografiats i explicats. I ens pareix molt important aquesta tasca, com també van tindre altres exposicions en col·laboració amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, per exemple, que vam acollir també altres, i també sempre ho dic, com en els premis literaris, que és molt important donar a conèixer els nostres autors, perquè moltes vegades són desconeguts, no se'ls dona la possibilitat de publicar o de divulgar les seues obres, i pensem que amb exposicions com aquesta i amb actes com estos fem una tasca molt important en aquest sentit. I ja cedís la paraula a Àngela, que ens explicarà una miqueta en què consisteix aquesta exposició. Bé, moltes gràcies, bon dia a tothom i gràcies per vindre. També he de donar especialment les gràcies a l'Ajuntament d'Almassora, perquè és la primera vegada que estem en un ajuntament. Vull dir que en aquest sentit heu encetat la via de les institucions, diguem-hi, no? Hem estat també a Tortosa, als Serveis Territorials de Cultura o a la Biblioteca de Vinaròs, però acollits en un ajuntament que, diguem-hi, que ens representa a tots, no havia passat. Bé, en primer lloc, jo voldria presentar els crèdits de l'exposició, una miqueta els pares d'aquest projecte, com surt, i per això necessito la col·laboració, que m'aguanti el micro, el senyor Jesús Bernat, gràcies. Aguantes? Gràcies. Sí, ho dic perquè és que ara necessitava les dues mans. Mireu, com després veurem allí que ens desplaçarem al primer plafó, si voleu un momentet. Sí, ens posem així. Sí, espera. Veieu aquí on diu amb el suport, i a dalt les dues persones de les quals surt la idea i el projecte. Diríem que el pare de la criatura és una entitat que es diu la Societat Onomàstica, de la qual forma part el company Jesús Bernat, i després un centre d'estudis que té la seu a Alcanar, a la comarca del Montsià, al costat de Vinaròs, que es diu CEL, vol dir Centre d'Estudis Lingüístics i Literaris, que abraça les comarques del que era l'antiga diòcesi de Tortosa. Si passem el riu Sénia, doncs tenim el Montsià, faríem Baix Ebre, Ribera d'Ebre, Terra Alta, faríem Matarranya, Ports i Maestrat, i això seria el recorregut. Llavors, fixeu-vos també en la part que hi ha del suport, perquè no sé si coneixeu, però és molt interessant, una iniciativa que hi ha de l'Institut Ramon Muntaner, que són... Gràcies. Molt bé. Espera't un segonet. Gràcies. Bé, però estava comentant que el projecte, la idea i projecte surt d'aquestes dues persones que teniu aquí, d'aquestes dues entitats, però si no estaríem veient els plafons ni haguéssim pogut recórrer gairebé els 9.000 quilòmetres que portem així, fent fotos de plaques de lingüistes, sense la iniciativa que hi ha a una fundació que s'anomena Institut Ramon Muntaner, que és una fundació que aplega tots els centres d'estudis de tots els territoris de parla catalana. No sé si aquí a Almassora teniu algun centre d'estudis, però si té algun projecte que el fa en un altre centre d'estudis o una altra entitat, se pot presentar a la convocatòria de beques per a projectes i bé, si reuneix un mínim de puntuació que hi ha a les bases, doncs s'atorga un ajut, i això és la idea que vam fer.
Sempre quan és en altres llocs faig una miqueta més de presentació del company perquè, bé, sobretot la feina que fa el Bloc Imatgies, però aquí a Almassora és que no cal dir res perquè tothom sap la supertasca que fa i això. Llavors, ho dic en el sentit que si totes les altres informacions que hi ha darrere d'estos 9.000 quilòmetres, doncs entreu directament al Bloc Imatgies i allí ho trobareu tot. Bé, també hem d'agrair, evidentment, a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, de la qual també hem rebut suport, al Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, l'Institut d'Estudis Catalans, concretament ho vam gestionar en la, com se diu, en la delegació d'aquí de Castelló, el qual agraïm també al senyor Vicent Pitarch, el suport al projecte, la Universitat Jaume I, de la qual tenim aquí el representant de la gestió, el senyor Lluís Gimeno, que val a dir que es repetís, perquè ell va estar quan va a la Jaume I i avui no s'ho ha volgut perdre, o sigui que imagineu-vos, això. I bé, finalment la Fundació Huguet. Dia d'estos dos exemplars que havia presentat primer, que hi havia també una mica la criatura que era això de Lingüistes pel carrer. Bé, Lingüistes pel carrer, suposo que encara que no hi hagi plaques, tothom que ens estimem la nostra llengua ho som una miqueta, que anem de vegades sempre com en l'antena disparada d'allò que veus, si està com cal o quina cosa faria falta per a millorar i així. Nosaltres vos convidem que després ho podeu intentar, de fer la cerca dels 54 lingüistes que estan aquí en esta sopa de lletres que molt amablement el senyor César Mateu ha fotocopiat i està aquí a punt, i també agraïm la seva col·laboració d'infraestructura del muntatge. Bé, lligant la sopa de lletres que se pot repartir, teniu aquí al primer plafó en què comencem l'exposició. Hem volgut reflectir en un primer cop d'ull els noms dels 54 lingüistes, dels quals tots són homes excepte una dona. De vegades hi ha la curiositat per l'anècdota del poble o particular o més personal, que la gent se'n va mirar per si està la placa del seu poble. La placa del seu poble pot ser que sí o segurament no, perquè vostès poden veure que són 852 carrers, que en l'actualitat sabem que en són ja 863 perquè hem anat ampliant la informació, trobant-ne més. En 476 poblacions no podia estar tot aquí. Però bé, este xicotet tast que fem primer és és com una placa d'homenatge, este primer plafó, als 54 estos que sí que hem reconegut. Com ha dit també la regidora, hi ha uns quants que són, potser més famosos. El criteri ha estat d'agafar aquells lingüistes que tenien 10 carrers, perquè si no l'exposició també arribava a tindre un volum que no era suportable, de muntatge i així. D'estos 54, que ja diem que la majoria que hi ha reconeguts aquí són homes, sí que hi ha una dona, que sempre expliquem també la casuística, perquè és veritat, s'ha de dir també, volem visibilitzar-la perquè en les inicials, i jo personalment soc una reivindicadora dels segons cognoms. Doncs aquí fins i tot, sense segon cognom, però tenim una R, carrer de R poc, segurament el cap se m'aniria més a pensar un Ramon, no sé, però és una Rosalina, és l'única lingüista que hem localitzat, col·laboradora de l'Institut d'Estudis Catalans. Quan va sortir esta primícia, que de fet una persona anònima va escriure al blog i ho va comentar, doncs després va haver una altra persona col·laboradora del blog que va fer un suggeriment a l'Ajuntament, crec que era d'Igualada, dient que a veure si a la placa se podia posar Rosalina. Podem pensar que potser són qüestions insignificants, però que donen la veritat del que hi ha darrere. Bé, una altra qüestió que comentàvem abans i que ens faltava una placa que ara comentarem és que també aquí es pot observar evidentment una lectura sociolingüística, en el sentit de dir en tots els territoris on la nostra llengua està en contacte en una altra, això també es veu a les plaques, exemples com el de Castelló, tindríem en català carrer, però després tenim també calle, i després tenim també un altre carrer aquí de Joaquim García Girona, carrer Caller. I on anem a l'Alguer, i ens trobem també la placa en català i en italià. N'hi ha una de Carles Grandó, que aquí només surt en francès, però tenim l'exemple de Prada, que saben que és on va morir Pompeu Fabra, que sí que té un carrer dedicat i posa carrer i rue. Tenim els dos contactes. En general val a dir que totes estan en català. Si li voleu dir valencià, doncs valencià, m'és igual.
la gran majoria estan així. Bé, entrem ja en la qüestió de cartografia i primer també s'ha volgut visibilitzar tota l'extensió on estan tots els lingüistes representats. Ja es veu la densitat, que va on se'n va més, diguem que Barcelona i València seria on hi ha més concentració. La part del mig, que seria la de les comarques d'on soc jo, està molt més escampada, fins i tot podem dir que hi ha territoris on no n'hi ha cap, com serien les comarques de la Franja de Ponent, el Matarranya, la Ribagorça, la Llitera, no hem recollit cap nom de lingüista. Andorra sí, per exemple, hi ha un carrer de Pompeu Fabra, i després hi ha unes poquetes comarques de l'interior on no n'hi ha cap, però diguem que la gran majoria sí que en tenen. En quines poblacions? Ja diem, això s'ha quedat curt perquè ja en tenim 863 carrers i 476 poblacions. Estan per ordre alfabètic, si algú vol saber si està al seu poble, i una dada important és que aquí tenim un material on tota aquesta informació està sistematitzada, és a dir, està per poblacions, per lingüistes, per carrers, podeu qualsevol dada més concreta aquí dins hi és. Després, la de poblacions amb més carrers dedicats, aquí hi ha una casuística que sé que al company Jesús li agrada sempre explicar més en directe. Molt bé. A veure, jo dos cosetes prèvies perquè això de tindre el micro sí que ha vellis cantar una miqueta. Però a veure, dir d'una banda que Àngela, que el nom li va molt bé a que siga de l'ocel. Del cel. I el blau del cel, diguem que ha omplert una miqueta aquesta sala, com podeu veure, vull dir que o ha entrat del cel o ha entrat la mar, però el blau marca prou així. A veure, sí que comentar una sèrie de coses. Com que m'han donat el micro, sí que començava dient tot com si fos allò de Jimeno el Botifarra, que sí que l'heu sentit moltes vegades, sí que dia allò de, i per això Guerra del Paper, després ja no me farà falta, però això diu, mira si hem corregut terres que m'està d'en Santanyí, Andorra, Elna, Nàquera, en l'Albagés, i ara sí. Vull dir jo que és una adaptació, perquè sí que és veritat que portem ja uns 9.000 quilòmetres fets, ens queda alguna part, però hem anat recorrent tot el domini lingüístic, com veieu, i així pel que diu poblacions amb més carrers dedicats, veu que en principi està València, Barcelona, Palma, caldria fer algunes xicotetes modificacions. Podem dir que n'hi ha un triple empat, i aquesta és la realitat. N'hi ha un triple empat perquè València repetís dos carrers, vull dir que no recordarà exactament valor? O Sanyalo, potser, no ho sé. N'hi ha un autor que apareix dues vegades en... Posa carrer del poeta Salvador i l'altre... Molt bé, de Carles Salvador i del poeta Salvador. Al fer allò que diem lo de la Universitat de València, d'allò de Tarongers, allí havien afegit algun carrer de Carles Salvador i a Benimaclet també tenia el carrer poeta Carles Salvador. I ara que diem això de poeta Carles Salvador, afegim per a dir que sabem que molts carrers no estan posats pel fet de ser o alguns, el Rovira Virgili mateix o això, doncs potser ho comentaràs tu després d'això, no? Vull dir que no sols pel fet de ser lingüista, sinó de vegades polític, de vegades, potser Enric Valor, així té tant de valor com a rondallista com a lingüista, no? I aleshores són dues raons per a posar-lo. Però bé, n'hi ha un triple empat València-Barcelona-Palma, la qual cosa és... Però n'hi ha una coseta que sí que és sociolingüística i és de les conclusions, diguem, sociolingüístiques que sí que han pogut anar traient en l'estudi, perquè si no direm, així que heu fet un recull llevant de carrers. No, n'hi ha molt més darrere, n'hi ha un muntó més cosa a treure. I una que es veu és que si bé veurem que lo de la unitat de la llengua és claríssim i això a l'hora de representar els carrers moltes vegades són els carrers de cada una de les zones. Vull dir que a lo millor Enric Valor no té cap carrera a Catalunya com Pompeu Fabra no en té cap així al País Valencià, per posar un exemple. Vull dir que això respon a una qüestió sociolingüística. Sí que és curiós, Sabadell tots sabem que és una gran població, ciutat, el que vulgueu dir, i que té moltíssims habitants, però Marratxí, que a lo millor és la primera vegada que el sentiu, no ho sé, però jo sí que l'he sentit més vegades perquè està al costat de Mallorca, de Palma i això.
però ne té, veus, Marratxí té 8 carrers dedicats a lingüistes, que això pareix molt. Què passa? Que sí que no és l'única població que fa allò dels camps semàntics, allò de moment agarrar una urbanització i dedicar-la a personatges, siguin lingüistes, siguin literats o això. I aleshores, diguem que Marratxí ha concentrat allí a un grapat de lingüistes. Encara més interessant, Reus sí que és un exemple que, diguem que mos senyem cada vegada que hem anat a Reus, perquè, en el bon sentit, perquè diguem que la tradició cultural de Reus és fortíssima en qüestions de llengua i tot això. I de fet, així quan veiem també on més gent ha nascut lingüistes és València, Barcelona, Palma, però en seguida ve que Reus, sense ser massa gran, ne tinga 3, és significatiu. Després, no cal comentar tots els pobles, perquè si no seria molt reavorrit això, però pel que fa a comarques també coincidís en certa manera, coincideixen les comarques amb més densitat de població amb la que té també més carrers. En aquest sentit, el Vallès Occidental, Vallès Oriental, Maresme, Baix Llobregat, vull dir, estem en comarques que estan prop de Barcelona. Però després, diguem que així també ja hem d'anar a la Safor, la Ribera Alta, vull dir, comarques de per ací que també tenen prou densitat. I dir, com veiem així també en els lingüistes, que el que més en té és Pompeu Fabra, en 267. Abans havia comentat, Àngela, hem posat així els que tenen més de 10 carrers. Però, clar, més de 10 carrers ens hem fixat en 11, però és que així fixeu-vos que Pompeu Fabra en té 267. Clar, Pompeu Fabra, diguem que en un moment donat té un recolzament institucional per a que puguen haver tants carrers i això s'ha vist prou bé. Després, fixeu-vos que sí, ja entrant en autors nostres, Enric Valor i Guarner, 81 i 60, vull dir que són prou carrers, i d'ací una altra de les qüestions d'estudi que ens ha valgut la pena viatjar i veure la realitat on estaven els carrers és aquest esquemeta que tenim així, que és la ubicació dels carrers dedicats. Si vos fixeu, el centre urbà, per entendre-nos així en Almassora, diguem, entre el carrer Jesús i Maria i la Picaora, o la vila, tota la vila també, com a part antiga, n'hi ha un 23% dels carrers. Però fixeu-vos que en l'eixample, en el creixement dels pobles, en la perifèria i en les urbanitzacions perifèriques, que així jo crec que també ho tindríem, com a exemple, ho tindríem clar en el darrer mur, en la urbanització del darrer mur, o en los acosados, que dic jo, tot això de la zona de la piscina, de les vivendes adossades i tot això, tota la zona que sabeu que ha estat un creixement ja del segle XXI, és justament on més se'n repleguen, se'n repleguen moltíssims. I després, en urbanitzacions disseminades, això sí que és una característica ben curiosa. Així no tenim referents, bueno, sí, podíem pensar la Parreta. No dic sols en Almassora, no me referís jo a lo de la mar, sinó allò de n'hi ha moltíssims, n'hem trobat moltíssims en urbanitzacions de muntanya, al Maresme i tot això, siga vora mar o siga en muntanya, però n'hi ha moltíssimes. I ahir sí que, diguem, s'acaben els noms, d'alguna manera, perquè ara comentaré un moment que això sí que m'interessava deixar-ho clar, i recurrixen també a posar noms. I és molt curiós que Ramon Llull sol estar sempre no sé si és que s'estima allò del Miramar, de mirar la mar i tot això, o d'estar ben amunt, però no és difícil en Orpesa, en qualsevol poble, trobar sempre el carrer Ramon Llull el més amunter, allà prop del cel, i mirant la mar, allò del Miramar. Vull dir, així ho hem tratat d'exemplificar en una sèrie de fotografies. Ens podem trobar que això tot ho tenim en la base de dades, moltíssims carrers que no tenen placa, aquesta és una altra cosa. La variació tipogràfica, que n'hi ha moltes plaques diferents i unes molt cuidades, altres així més despistades, vull dir que n'hi ha moltíssim. I bé, no vos castigue més. Només comentar, vos poso un exemple per damunt del mapeta i segurament per si m'he deixat alguna cosa te passaré altra vegada
Només, això que vos comentava de l'aspecte sociolingüístic, que havíem vist, este mapeta es veu molt general i n'hi ha una densitat més o menys arreglada, també en lo del naixement, veiem que tot el domini lingüístic apareix més o menys igual. En el moment que entrem en cada un dels autors, ens trobem en que, per exemple, sí, se concentra a Catalunya, també a Mallorca també el volen, per dir-ho d'una manera, i també el tren, no? Ramon Llull, universal. Consta que el van posar, no és ni lexicògraf ni gramàtic, però en certa manera és pare de la llengua literària i damunt l'any passat era l'any Ramon Llull, vull dir, no podien fugir. I ho vam encertar perquè han vist que és un personatge el més universal de tots en aquest sentit, i que el trobem per tot arreu. I el mateix cas que posàvem per a Fabra el tenim així al revés. Per a Enric Valor, veiem que Enric Valor ho concentra tot el País Valencià i a Catalunya no té representativitat. I este, que és igual que el de Coromines, per això només vos comente per damunt algun mapeta perquè són interessants. Tenim així que Sanchis Guarner està al País Valencià, evidentment, però també té un carrer a Barcelona i en té dos a Palma, on va estar en un exili interior, podríem dir, vull dir, va estar allí, va estar uns anys i damunt va estar col·laborant en el diccionari Alcover Moll, vull dir jo que té més raons. El mateix que vam ahir, i en això ja anem acabant, ho veuríem també en Coromines, que està darrere de César. Coromines també és dels autors catalans que sí que tenen una representativitat a Bellreguard, crec que era, i Ontinyent, i després a Mallorca. I per últim, de cosetes d'ixes, només veure esta preciositat de disseny que ens va regalar l'Òscar Bagur, que és el que ha fet el disseny d'això, que veu que, com que així parlava d'Alcover i Moll i n'hi ha tants a Mallorca, a les illes, havia fet dos illes, vull dir, no és que quan conteu les Balears ne tinguen dos. No sé si és la solució per... No dic res, però... I bé, li passa una miqueta més perquè segur que ja recordarà les 1000 coses que m'he deixat. Bé, d'alguna qüestió que havia apuntat el company Jesús, aquí per exemple, d'això que diem d'aquest reconeixement institucional a Pompeu Fabra, l'any 1968 va haver una campanya promoguda per Òmnium Cultural en què un dels punts era, per exemple, això, que des dels ajuntaments si s'havia de posar algun nom de carrer que fos, per exemple, el carrer en honor de Pompeu Fabra. Per això trobem també aquesta gran concentració, perquè s'han datat en actes de plens d'Ajuntament que a partir d'aquest homenatge que se li va fer l'any 68 de posar algun carrer. Bé, la casuística de Ramon Llull ja ha estat explicada i vos convidem a pujar a les altures, perquè a Orpesa mateix, el punt més alt que vos pugueu imaginar, el terme d'Orpesa, allí està el carrer Ramon Llull, vull dir, no vos equivocaríeu. Després, alguna qüestió més de detall, per exemple, en Alcover i Francesc de Borja Moll mos hem trobat dues poblacions que compartien placa. Per exemple, a Tortosa, que és la capital del Baix Ebre, i a la Sénia, que és un poble del Montsià, doncs posa carrer Alcover Moll, que és també una de les maneres populars, com coneixem el diccionari. Val a dir que a la de Tortosa, per exemple, sí que hi ha després una explicació de que són els dos redactors del diccionari. En això també, i lligant en lo de la tipografia, hi ha plaques que si bé sí que diu carrer i el nom ja està, allí s'acaba, però n'hi ha que són molt més didàctiques i hi ha una línia en les minidades biogràfiques i després també, doncs això, aquí com diu gramàtic i lexicògraf. N'hi ha una de Sitges xulíssima, que a mi la veritat m'enxissa, que la teniu aquí. Esta d'aquí, sí. Veieu, diu plaça de Josep Rocapons, hi ha aquí també un llibre, diu lingüista i filòleg, les dates, a Calella, pel Maresme, també n'hi vam trobar, de Fabra també, en un parc així molt xicotet, hi havia el diccionari, no sé, fetes, no només les dels lingüistes, evidentment, però volent que els carrers siguin més expressius i potser que comuniquen més. Després, tornant a la idea que vos hem dit, també en valor que
és clar que és superreconegut també per la seva tasca de rondallista. No sabem si totes les que hem trobat són com a gramàtica o com a rondallista, però aquesta dualitat sabem que també hi és en altres autors que tenim aquí, com per exemple Antoni Rovira i Virgili, que sabeu que és també, potser la faceta d'ell era més coneguda com a polític, però va fer un diccionari català-castellà, castellà-català, de referència també quan s'estava fent el diccionari Fabra. No recordo ara el miler d'entrades, però no eren ni 1.000 ni 2.000, eren moltes més. Per tant, també en aquest sentit l'hem inclòs. Passaria el mateix en el poeta Gabriel Ferrater, que és de Reus, i sí, també és conegut això com a literat, però també els primers estudis crítics que van haver sobre la gramàtica o sobre el corrent fabrià van ser fets per Gabriel Ferrater, i hi ha també una gramàtica inacabada que crec que va publicar el seu germà, me pareix que li diuen Joan Ferrater, l'altre en accent sense la R, però ell se va regularitzar el cognom, encara li hagués calgut una E, no? Ferreter. Però bé, vull dir que sempre que havíem trobat algun referent de gramàtic o lexicògraf en una certa entitat, doncs l'hem inclòs. I també una miqueta per unir-los tots, perquè clar, aquí diem, sí, estan tots nominals, aquí uns quants seleccionats, vam voler posar aquest últim apartat de la cronologia, on realment sí que apareixen tots, només, evidentment, per qüestions d'espai només hi ha una obra, però sí que es pot veure la trajectòria del que agafem des del segle XIII, en el que ja hem comentat de la casuística més específica de Ramon Llull, i després hi arribaríem al XV, i des del XV fins al XX, doncs sí que aquí podeu veure tots els autors que surten al treball. Cal dir també que el projecte, sí que l'exposició ja és un resultat tancat, però el projecte encara continua. Vull dir, de fet, des de la mateixa institució de la Fundació de l'Institut Ramon Muntaner ens van una mica esperonar a dir això dona per a molt fer una segona part. Vull dir que en aquest sentit, tot el banc de dades que nosaltres hem recollit, tant de qüestions fotogràfiques com de la base de dades que teniu aquí, que podeu consultar, dona per a part d'activitats didàctiques, estudis més específics sobre lexicografia o sociolingüística, una mica d'interdisciplines, i és una de les parts també que més ens ha agradat del treball, perquè al principi sí que era una simbiosi potser més plana de dir a tu t'agrada molt la toponímia, a mi m'agrada molt la gramàtica i la lexicografia, i sí que vam fer un primer passet, però vam veure que hi havia molt de recorregut, i també aquest recorregut no l'han fet tots sols, en el sentit que de les 683 fotografies que tenim actualment, doncs unes 500 sí que són fetes in situ aquí pels dos responsables del projecte, però que hi ha hagut moltes col·laboracions. Per exemple, el senyor Lluís Gimeno me'n va enviar una de Castelló, no? Quina? Quina fotografia ens vau enviar de Castelló? Revés, sí. Doncs això, que si aneu algú de viatge a algun lloc i veieu una plaqueta, ja ho sabeu, vosaltres enganxar i l'envieu. Abans de tancar i donar la paraula, volia afegir una cosa que sí que em semblava interessant, sobretot perquè, com havia comentat, allò de que a vegades se fan camps semàntics i se diu herbetes, i allà van les herbetes i tot això. Sí que volia reivindicar que més important que això és sempre traure la toponímia que n'hi ha en un lloc. Vull dir que si una urbanització cau damunt d'un tros de terme i n'hi ha ben dos sèquies, dos carreteretes, un lledoner, qualsevol cosa, primer cal reivindicar la toponímia que tots coneixen i la que n'hi ha. Si es dona el cas que en un polígon industrial s'han acabat lo de la Cova del Colom, el Museros, o que s'acaben els noms, aleshores es pot anar a recurrir a algun tipus de camp semàntic, però ho dic jo perquè nosaltres hem fet tot un treball sobre lingüistes, però hem de dir que cal sempre reconèixer la toponímia antiga perquè ens explica la història d'un poble. Si anem repassant els noms dels carrers, de les sèquies i d'ací d'Almassora, a través d'això coneixem el carrer. L'altre dia, i poso només un exemple, però l'altre dia se van fer unes jornades d'història ben interessants hacia el poble, i això sí que vaig trobar a faltar. Vull dir que justament el planet que es va donar de la vila era un planet que fins i tot va haver gent de fora que diu que tots són sants, i dius, clar, els noms oficials tenien sants, però el carrer Sant Cristòfol és carrer dels Trulls, popularment, antigament. Clar, si s'haguera posat, dic jo, o el darrer mur, potser posen Avinguda Burriana o General Aranda, que era abans, o això, però era el darrer mur vell, i el darrer mur vell sí que dona
dona informació de que allí n'hi havia un mur antic. El portal, la picadora, vull dir que aquests noms són els que expliquen molt bé la història d'un poble. I en això sí que dono la paraula a la senyora alcaldessa. Pues moltes gràcies. Jo crec que vaig a fer un poc amb vosaltres i m'ha agradat veure que és com un passeig per la lingüística i jo vaig a passejar-me també, com feu vosaltres, perquè m'ha agradat fins així, perquè s'ho he reconegut un lingüista que tenim en el nostre poble i entonces quasi que vull que ens fiquem així i crec que és important també el que heu dit de que les plaquetes, a més de que fiquen el nom, és important que donen algo més d'informació, perquè com tu dius, parlen de la nostra història, parlen de personatges famosos, parlen de qui som moltes voltes, de què hi ha ahir, i sempre és a lo millor un al·licient per a que ho diga ara que està de moda el Google i ho tenim molt fàcil, que fiquem a veure qui era o este carrer perquè se diu d'esta manera, i per això també hi ha que ficar especial cura a voltes en el nom que se fica a un carrer, perquè no ja va ser el nom per el que se'l va identificar, sinó perquè moltes vegades els noms fan a les coses. I això també, a més de recordar a la història, el també poder identificar un lloc del poble per els noms dels seus carrers, jo crec que això també té la seva importància. I donar-vos les gràcies a Àngels, a Jesús i també a Lluís, que s'ha desplaçat ací, a Lluís Gimeno, que s'ha desplaçat ací per a veure aquesta exposició. Donar-vos les gràcies per haver-nos portat, per haver-nos portat ací a totes aquestes persones insignes que han lluitat i que han fet molt per la nostra llengua, que nosaltres tenim que agarrar el testic també i reivindicar la nostra llengua perquè forma part de la nostra identitat i perquè és important que aprofitem cada ocasió per a utilitzar-la i per a donar-la a conèixer i per estimar-la. Per tant, si avui és en l'excusa de la toponímia i dels noms dels carrers, que és una excusa perfecta, que demà siga d'una altra cosa i que estic encantada de que en aquest Ajuntament donem cabuda a exposicions com la d'avui que fiquen en valor, a més de persones insignes, a més que fiquen en valor la nostra llengua, que és molt important. I per tant, jo invitar des d'ací a que vinguen, a que s'acosten a l'Ajuntament d'Almassora, a que se peguen un passeig i a que prenguen nota. Nosaltres, jo crec que també els polítics sempre es nota de si tenim l'ocasió d'algun carrer batejar-lo, ficar-li nom, tindre en compte tot això que ens heu dit, que crec que és important. Si alguna plaqueta n'hi ha que renovar, jo ara ja també m'ha quedat en lo de que hi ha gent com vosaltres que esteu fent-li fotos i traient-li partit a aquestes plaquetes, i si alguna cosa me queda dir és que els del Google Maps que deprenguen València també, perquè moltes vegades tens cura en ficar el nom correctament en la plaqueta i fa pols el nostre idioma perquè és terrible sentir com se fa malbé el nostre idioma i no se pronuncien bé ni siquiera els noms de les persones o dels carrers. Per tant, jo des d'ací també això reivindicar que quan s'utilitza la nostra llengua se faci també correctament en tots els mitjans i, per exemple, el Google Maps, aprofitant que tenim aquesta exposició així, és un lloc perfecte per a veure què no es fa i que no se té l'apreci que tenim els valencians per la nostra llengua i que és motiu d'orgull per a nosaltres el poder utilitzar-la allà on anem. I res més que això, que agrair-vos, que agrair-li també a Diana i a César Mateu el treball que han fet, que ens han acostat esta mostra i que segur que des dels instituts els nostres jovens aprenen molt més gràficament tots aquests que apareixen en els llibres però que ara se'ls recorda així i que jo crec que se'ls fa també, a més de parlar d'onomàstica i de carrers, un homenatge a tots aquests lingüistes que van fer un treball molt valuós i que moltes vegades són grans oblidats. Així que no res, donar-vos, ja dic, repetir-vos les gràcies i fins la pròxima. Aquesta exposició estarà oberta fins al dia 29 d'este mes, així que aprofiten i vinguen a veure el que jo els dic que val la pena i així trobaran també un raconer d'Almassora i esperem que en el futur més d'aquest puguen també estar en els nostres carrers. Moltes gràcies.